Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquest llibre. Les Echelles del Tilleban. És un llibre d'Amin Maalouf, Les escales de Llevant. És una novel·la superinteressant, molt atractiva. I és la història d'Ossian, que és un descendent d'una família otomana molt poderosa, que ja ha nascut en l'època en què l'imperi otomà va de mal borràs, que ja està, diguem-ne, liquidat després de la Primera Guerra Mundial, i ens explica la història d'aquest Ossian, d'aquest personatge, que és un personatge que està completament dominat pel destí. O sigui, és com una mena de personatge indolent, incapaç de governar i de dominar-se ell mateix. Són les circumstàncies el que el porten. I bé, ella, el seu pare, és una persona precisament dominant, que vol que el seu fill, que és l'hereu, que és el gran, segueixi un determinat model de comportament. Vol que sigui un líder, vol que sigui un revolucionari, una persona que tingui una certa notorietat en el món polític i en el món social de l'entorn de la família, perquè aquesta família resulta que ha emigrat des de Turquia i s'ha instal·lat a Beirut, al Líban, i ell, en cap dels casos, ell no vol tenir aquest destí, no? I brega per aconseguir que això no passi, però no té la força suficient, no? El que passa que les circumstàncies el porten també a que acabi marxant de la casa paterna amb el vistiplau del pare, amb l'excusa d'anar a estudiar medicina a Montpellier. Quan és a Montpellier, ell, clar, se sent alliberat d'aquest jou de patern i dona la casualitat que tot just quan comença a estudiar medicina, ell és molt bon estudiant, esclata la Segona Guerra Mundial. I en aquesta circumstància, també en aquest context, ell, una altra vegada víctima de les circumstàncies, sense voler-ho, es troba involucrat en el moviment de la resistència, participant activament, no? Ell ho fa a nivell més bé com de correu, i moltes vegades les seves intervencions són molt subtils, no? Però, bueno, hi participa. En aquesta situació, durant aquests anys de resistència, a França, ell coneix la Clara, que és una noia jueva, ell és musulmà, i tots dos acaben enamorant-se. Quan acaba la guerra, es casen, tenen una filla, la Nàdia, i a partir d'aquest moment, quan entra la Clara, clar, la vida de l'Ocean, la seva vida, fa un canvi espectacular. En l'Ocean, quan acaba la guerra, torna a Beirut, vol reprendre els estudis de medicina, però quan hi arriba, la situació política després de la Segona Guerra Mundial, el Pròxim Orient és molt complicada, i tot això fa que ell no estigui per la feina, perquè, a més, ell és un personatge que ha esdevingut un heroi, perquè va ser membre de la resistència i això es va reconèixer. I quan arriba a Beirut, el seu pare està superorgullós del seu fill, perquè al final se n'ha sortit amb la seva, ha esdevingut un personatge notori, un personatge públic. Ell això ho porta fatal, però bé. Mentretant, la Clara i ell, que es casen després de la guerra, se'n van a viure a Haifa, que és una ciutat israeliana, i en el decurs d'un viatge que en Ocean va veure la família a Beirut, es produeixen els fets del 1948, amb la guerra
araboisraeliana, en la qual doncs es proclama l'estat hebreu i hi ha un trencament molt fort entre diguem, el que seria el món àrab i el món jueu, no? I trobem l'Ocean a Beirut, i un musulmà, i la Clara, una jueva, ja amb una criatura, a Haifa. Això, aquesta separació per l'Ocean és mortal, perquè ell no la pot suportar, ell necessita la mort de la Clara, necessita la Clara al seu costat, i això el fa entrar en una depressió que es va empitjorant i al final doncs esdevindrà una follia. Es tornarà com l'Ocean, tindrà un trastorn mental i perdrà doncs d'alguna manera les seves facultats mentals, no? Clar, la família, quan el veu així, doncs decideix tancar-lo en una residència. El pare ja havia mort, no té el suport del pare, té un germà, en l'Ocean, que és un germà més petit, que és una mica, és un cràpula, no? És tot el contrari de l'Ocean, és una persona doncs, que és ambiciosa de poder i ambiciosa de econòmicament, i fa molts tripijocs i és l'única persona que té propera, i aquest germà, Salent, que es diu, decideix doncs això, tancar-lo en una residència, una residència que és una residència per gent que ha perdut, diguem-ne, les seves facultats mentals, però que és de casa bona, que són rics, no? I a l'Ocean doncs li porten i allà s'hi queda durant molt de temps. En aquesta clínica no fan res per guarir-lo, al contrari, doncs, cada matí amb el cafè li posen una forta dosi de narcòtics amb ell i a tots els residents, a tots els ingressats, cosa que el fa estar doncs, com atordit durant tot el dia i està doncs, incapaç de fer res, no? Està en un estat de letàrgic constant, no? I ell n'és conscient d'aquesta situació, però no se'n pot sortir, no se'n pot sortir. I ell només té el record de la seva dona, la Clara. La filla, la Nàdia, no la coneix perquè representa que quan se separen el 1948, la Clara està embarassada i donarà llum més tard. Bé, ell en aquest moment doncs, fa un descens als inferns, del qual sembla que no pugui sortir-se'n, però, com sempre, amb les històries de Lamin Malouf, sempre hi ha l'esperança, no? I l'esperança vehiculada per l'amor intens que l'Ocean sent per la Clara i per la Nàdia, també. Eh? Hi ha uns quants episodis, que aquí no els explico, perquè si no... No hi hauria prou suspens per llegir el llibre, però al final doncs, l'Ocean doncs, fa tots els esforços per sortir-se'n de la residència, té planejat escapolir-se'n, però les circumstàncies una altra vegada s'imposen, i aquesta vegada juguen al seu favor. Als anys 70, representa que han passat 20 anys que està engarjolat en aquella residència, als anys 70 es produeix la Guerra Civil al Líban, i aleshores, en el decurs d'uns combats i d'uns bombardejos, la residència queda sense cap infermer ni ningú que vigili els malalts, i ell aprofita i marxa i fuig, se'n va cap a l'ambaixada francesa i pot aconseguir arribar a França. I aleshores, doncs, en aquest moment, quan és a França, doncs, d'alguna manera, Ocean, el nostre personatge, és salvat. La novel·la continua, té un final molt interessant, i el que sí que m'agradaria destacar doncs és aquesta constant que trobem a les obres de Lamin Malouf, no? Aquest, sempre els seus personatges els instal·la en un escenari, l'escenari d'Orient, normalment, en aquest cas del Pròxim Orient, amb un escenari de bèl·lic, amb un escenari on les adversitats i les dificultats estan per tot arreu,
i on també hi ha una convivència de diferents cultures, de diferents sensibilitats. En aquest cas, per exemple, doncs, entre els àrabs i els palestins, vaja, i els israelians, però també amb els armenis, la caiguda de l'imperi otomà, un rerefons, un context històric molt, molt, molt interessant que va posar el sal i la pebre a tota la narració. És una novel·la que paga la pena de llegir-la. És una història magnífica on Amin Maalouf una vegada més manifesta el seu optimisme en l'ésser humà, malgrat que algunes de les seves novel·les són molt tristes. Aquesta, per exemple, té trossos que són tristos i fins i tot quan l'Ocean està a l'hospital, doncs una mica angoixants. Però així i tot, doncs, manifesta l'Amin Maalouf aquesta esperança sempre amb la condició humana i sobretot en la força de l'amor, de l'amor en aquest cas per la dona i la filla, doncs que és el que fa moure a l'Ocean tirar endavant per sortir-se'n d'aquest pou enorme i aquest descens a l'avern que ha fet durant molts anys. Vaja, és una novel·la que us la aconsello del tot tot. I bé, doncs, és jo l'he llegida en francès, però hi ha una edició en català, Edicions La Campana, traduïda excel·lentment per la Lourdes Vigorra. I res, és una lectura, doncs, per passar-se una molt bona estona i per gaudir-ne plenament. Doncs, au, que vagi molt bé, molt bona lectura i fins a la propera.